Bon dia. Tornem al Parlem Clar, en aquest cas, per parlar dels efectes del deute. Altra volta el deute... No, és que ja anem a parlar d'aspectes que no hem parlat. Seguim. Arriba el moment d'elaborar el pressupost i d'aprovar-lo, del 2017, i per tant de fer les polítiques que tindrem en l'any següent. Per això pensem que és important parlar dels efectes col·laterals, dels danys col·laterals del deute de l'Ajuntament. De què parlem quan parlem d'això? Bé, doncs parlem de que l'Ajuntament, donat el seu alt grau d'endeutament, no té la possibilitat de demanar préstecs. És una font de finançament que hauria de ser de lo més normal, de manera moderada i raonable, però aquest Ajuntament no pot. Per tant, el que ens passa és que acudim a les operacions de tresoreria, que són préstecs a un any, però en interessos molt alts, que estem pagant durant molt de temps ja. Un altre efecte, un dany col·lateral, és la impossibilitat de fer inversions. Més que la impossibilitat, la pèrdua d'autonomia d'on invertir. L'Ajuntament no pot decidir on inverteix, simplement està supeditat a subvencions que li arriben i que li permeten fer inversions, fer algunes inversions com asfaltar carrers, o allà on t'indiqui la subvenció que pots invertir, però tu no decideixes. Una altra opció és la impossibilitat d'ampliar plantilla dels treballadors de l'Ajuntament. El cas concret recent, se sol·licitava per part del govern una ampliació d'una plaça de policia i des del Ministeri li van dir que no podien fer-ho perquè la situació econòmica que tenim no ens permet ampliar plantilla i per tant respondre a necessitats no sols del Departament de Policia sinó d'altres departaments que també ho necessiten. I una última, encara que no menys important, és la renúncia a demanar determinades subvencions perquè l'Ajuntament ha de posar una part. Com que hem de posar una part de la quantia subvencionada, renunciem a elles perquè no tenim aquests diners per tal de posar i perdem subvencions que podríem invertir en determinats programes. Bé, en definitiva, el que volem dir és que la reconducció de la situació de deute no sols és tornar els diners que devem, sinó pensar en futur i no sols en present, en el que estem creant les bases d'unes millors polítiques per al poble de cara al futur.